a nivell de mites, que era això, no? També era un era hostes de ser les nuclears donen energia barata, l'altre era no tant que són les nuclears que si no ens quedem sense llum, no? Pues això també diguéssim que és un altre dels mites, que ser les nuclears produeixen menys d'un 20% de l'energia elèctrica que es consumeix a l'estat espanyol. I a nivell de consum, hi ha un màxim històric de consum que va ser l'any 2007, al desembre, i en aquell moment, que va ser el punt més alt, no es consumia ni el 50% de la potència instal·lada que hi ha a l'estat. Per tant, encara s'hagués pogut doblar el consum en aquell moment. Per tant, les centrals nuclears no són de cap de les maneres imprescindibles pel que fa al sistema elèctric de l'estat espanyol. No? Llavors també hi ha una altra qüestió que és, ostres, que de l'estat espanyol s'exporta tota o molta energia. Bueno, resulta que l'estat espanyol és exportador més que no pas importador. I bueno, això és les balances de los altos intercanvis internacionals de la red elèctrica espanyola i des de fa 6 anys que l'estat espanyol és exportador net d'energia, no? Per tant, ben bé no són tan necessàries, no? A més que si tenim en compte que hem d'anar a una reducció clara de consums energètics, perquè tal com estem funcionant ara mateix a nivell de consums, això no és sostenible per cap banda, justament cada vegada hi haurà més potència instal·lada i menys consum, per tant, eliminar el sistema elèctric dels nuclears no suposaria cap tipus de problema. I llavors, bueno, així ja per anar acabant era una mica, fem una crítica una mica, perquè clar, no podem parlar de residus sense parlar de tot el sistema nuclear, però tampoc podem parlar de nuclear sense parlar de una mica de model energètic ni que sigui fer una mica de pinzellada. El primer és que no hi ha model energètic, el model energètic és el que dicten les empreses que posen les fonts generadores d'energia i que bàsicament aquestes fonts són contaminants i perilloses, no? I que com ja sabeu doncs és un sistema centralitzat en grans plantes productores o en grans territoris productors i això fa que l'estat tan allunyat d'on se consumís sigui altament ineficient. Com heu vist a la part de la baratura, a més elevades ajudes públiques i no s'estan fent pràcticament polítiques d'estalvi i eficiència, ara ho estan començant a fer, i l'escàs paper i suport a les energies renovables. Aquí hi ha una mica de gràfica del que seria les pèrdues que hi ha en el sistema elèctric. No? Més o menys un 65% se perd en forma de calor a la mateixa nuclear, de la capacitat que té l'urani de produir energia, el 65% se'n va en forma de calor, perquè aquesta calor no es pot reaprofitar. Entre un 10% i un 30% se'n va a través de la xarxa i per tant als grans consumidors n'arriba d'un 25% a un 30%. Per tant, a més de tota la qüestió que diem abans, resulta que tal com està muntat el sistema elèctric, se perd molta energia. Llavors, també fer una pinzellada a nivell d'alternatives. Aquí fiquem unes quantes dades de solar tèrmic i de solar fotovoltaica, més que res per a fer una pinzellada, no? Teníem un consum a l'estat espanyol. L'any 2007 tenia 1 milió de metres quadrats, mentre que a Alemanya tenia 7. O a nivell de potència, doncs, també la diferència era bastant gran. I això, en canvi, si anem aquí, que és una gràfica de la capacitat de producció energètica, veureu que no s'acaba d'entendre que Alemanya estigui produint 4 o 5 vegades més que no pas 6 vegades més que no pas l'estat espanyol quan la capacitat de produir és totalment al revés, no? Llavors també a nivell d'això i també el del 40% que estic aquí era interessant a l'hora de dir que, bueno, que mentre que l'estat espanyol s'està plantejant que la producció d'energia renovable estigui massificada, com sabem a les Terres de l'Ebre, doncs ara veureu que, per exemple, a Alemanya ho estem plantejant, doncs el 40% són instal·lacions de menys de 10 kW, o 50% en teulades de propietat compartida, en àrees urbanes, inversions d'uns 1.500 euros, bueno, totalment al contrari d'aquí, que està tot basat en mantenir monopolis, no? Diguéssim. I bueno, el mateix, aquí només un 10% està en superfícies fixes, no?
Nosotros tenemos una comparación de lo que va a ser la energía eólica, ¿no? Supongo que allí sí que se enseña energía eólica, igual que pasaría eso, ¿no? Allí no me he sentado per sentir las energías renovables, están en llocs fixes y centralizadas, porque mayoritariamente les tenemos repartidas, ¿no? Y a banda están las cuestiones de generación distribuida, que también como territorio reivindican bastante. A Holanda, por ejemplo, la microgeneración, pues, es pràcticament el 52% de la electricitat, i si mirem per exemple Dinamarca, pues, bueno, està prohibida l'electricitat per a calefacció i ja, bueno, tenen mesures molt més clares, no? Això seria el municipi, una regla que ja no és proper, que sigui el de la llacuna, que, bueno, que en un ventilador d'estos pues, produeixen l'energia necessària per a pagar la factura de la llum municipal. Vull dir que, a més, la nuclear no és necessària i, a més, existeixen alternatives, que no patiu si es tanquen les nuclears i no hi haurà cap problema. I una mica, bueno, pues, ja per acabar això, pues, que per aturar-ho, pues, que ens haurem de moure una mica. Si teniu, no sé, potser interessant ara és que tenim una mica de debat, no? Aquí tiene más corto de lo que se decía, ¿no? Se dice que si las cosas, pero ya, y la de gente de hombre es un santo, y a veces tú, la corte no lo hace yo, y la corte no lo hace un santo. Y el paso de la acumulación de... ¿No ves? ¿Cómo? En ambos, salió más corto de lo que no ves, mira. Sí. El de hombre es un mundo más corto de lo que... con temas franceses, porque la tenía más francesa, pero ella es un sánchez y cuando lo dice ella, con temas franceses, pero para los sánchez. Y dice, bueno, eso sería desbarato, el tanto nuclear que el acumulador se perdía. Y que compensaría el dinero. Y incluso el dinero y más. Sí, sí. De totes maneres, l'estat francès en guany ha tingut molts problemes en les centrals nuclears i no sé si en guany l'estat francès ha venut massa electricitat. De totes maneres, el que diria... Sí. Però, sí, a vegades, si es compra energia, no és perquè no hi hagi capacitat de produir, és perquè... Ja, no, però la qüestió és que... com se diu? Allí a Madrid hi ha una oficina, diguéssim, que és des d'on controlen el mercat de l'electricitat a l'estat espanyol. Llavors allí van comprant electricitat de diferents fonts. Hi ha moments en què és més barat comprar que produir. Llavors hi ha moments que tot i podem produir, comprem, i tot i que sigui 40 cèntims, comprem per no produir. Però vull dir que la capacitat de produir ja està. Però això no té un llibre, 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 no té un llibre. Un tema, jo que estic molt influenciat per l'interconomia i tot això per la por, que no s'entén de por, però el tema és de les nuclears com a objectiu militar. Perquè hi ha dolars de musulmans i cristians de joc que ho agafin com a objectiu, és un tema que hem de coronar. Tema important, però m'han dit. Perquè el tema de la seguretat a una nuclear, què? Com? No, no estàs encara... I el cementiri encara que no segur. Perquè el cementiri no està envoltat en un contenidor de polígon. No, no, ja. No, què vull dir que per qüestions de terrorisme, que és encara més perillós el cementiri, que una central nuclear, perquè al cap de la fina, una central nuclear, un nucli, el que és el reactor, està tapat en formigó i el cementeri nuclear no està tapat en formigó perquè se refrigera gaire natural. És més fàcil, això.